Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. De en definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a la represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així us són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Gustavo Clemente, pare de Joel i de Emma acaba de fer 35 anys, periodista, comunicador, un pobre somiador. Muy bien, gracias, Gustavo, por haber a Tesla, nuestra crida del programa. Eh, Comenzaré en parlant de clase, en los dos sentís del terme. Esperem rebre alguna clase de qui es mestre de las entrevistas, pero comencé en de clase en Tesa, como estil y yechisk, literalmente. No depende de su currículum, ni de la universidad o instituto del que procedan. Tener clase es un don enigmático, un serendipity que le otorga la vida a ciertas personas con independencia de su edad o formación. No sé si os lo he contado, pero antes de que empiecen los programas de televisión, el verdadero gesto de seducción no se muestra ante una cámara, sino de forma secreta y natural. Los llevan a cabo algunas personas que forman parte del equipo. Poseen un don mucho más fascinante que la pregunta, que la presunta capacidad de análisis periodístico o el talento para entretener. Resulta más difícil ser amable que inteligente. Això ho escriure al 2013, dedicat als becaris que treballen així, i la elegància és un tret característic. Però bé, comencem per, per la teua família i infància. Creus que aquesta virtut de l'elegància l'has heredat de la teua família, d'alguns amics? O bé, més amplament, Vares créixer a València. Eh, com recordes la teua infància? Recorde la meva infància com a un espai on, on continuo vivint, on després d'anar-me'n a un altre lloc he tornat, he tornat a, a, la casa on vivia de menut, eh, vaig anar al col·legi públic Eliseu Vidal, allí vaig tindre l'oportunitat de tindre un parell de professors que, que van infondre una sensibilitat per l'art, per les lletres, per, um bé, per, per la pintura, fins i tot, eh, i amb el pas del temps eh, m'enorgullís eh, continuar tenint contacte amb, amb el meu professor de, de primer DGB, que, que de tant en tant m'escriu i, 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 em saluda, i em dona ànims i, i, em felicita per, per, alguna, per alguna entrevista o per algun article. Al final es tots són cercles i i tenim com la tendència de tornar a, a on a on va a michir, no? Ara ara la meva habitació de menut és l'habitació del meu fill i i, i bé, i, i i al final el el meu motor diari és el, el fer les coses de de la millor manera, de la de forma que el meu fill, si tinguera consciència el meu fill està punt de complir 4 anys eh, i el meu motor és fer les coses mh, de forma que el meu fill, si tinguera plena consciència del que jo faig, estiguera orgullós. El meu fill i la meva filla que, que està a punt de complir un any. Mm, bé, eh, suposem que vas inspirar-te per a estudiar periodisme i al 2011 escrigueres el següent. Jo he sigut molt cursi, a voltes. <laughs> no, però això està, està molt bé, perquè vas escriure que em va atendre amb una amabilitat sincera, sobretot tenint en compte que no em coneixia de res i no hi havia ningú davant. Es deia Severiano Ballesteros. Va ser a un camp de golf de Chiva, minuts abans de parlar, sense cap intermediari pel mig tampoc, amb un tal Michael Jordan. Serien altres temps o altres persones. M'agradaria preguntar-te com eren les primeres entrevistes i les primeres pràctiques professionals i quins records tens d'aixòs inicis i si eren tan purs o innocents com mm. els que relataves. Bé, eh, en este cas eh, jo treballava a la, a la cadena COPE, vaig estar dos anys treballant eh, allí, mm, vaig tindre ocasió d'estar en la redacció d'esports, i en aquella ocasió en concret doncs, eh, em van encomanar a anar a seguir Michael Jordan per, per la ciutat de València, per allà on anara en una de les seues eh, visites. En aquella ocasió vaig eh, poder coincidir amb ell en, en, tres o quatre localitzacions, una d'elles un camp de golf, on també hi havia el Severiano Ballesteros i el dia de la seva mort, doncs, eh, doncs em va vindre al cap l'amabilitat sincera que, que, que vaig notar i que vaig percebre en, tant de Sebreu com, com de probablement l'esportista més gran de, de la història com és Michael Jordan i era una, forma també de contraposar aquesta amabilitat sincera i aquesta humilitat que tenen els més grans en contrast amb, amb la superbia habitual que, que acostumem a rebre per part de, dels gabinets de comunicació, ja siga als esports o, o a voltes també, moltes voltes a la política. I, i com recordes aquestes primeres entrevistes, aquestes primers contactes en la, en la feina professional? Les primeres entrevistes, eh, a veure, eh, vaig tindre ocasió, per exemple, de fer entrevistes polítiques al, a l'extint diari La Voz, que és un diari que, que molta gent no, no recorda, però, però va, va existir, l'editava Vicente Lafora, i allà eh, vaig poder fer moltes entre algunes entrevistes polítiques. Després he tingut ocasió de fer algunes entrevistes, vaig tindre ocasió de fer entrevistes eh, més extenses, um al al Diari Metro, entrevistes eh, de, de de tipus eh, tot esportiu durant aquella època a figures com David Ferrer. I recorde eh, moltes entrevistes en en una ràdio molt humil, en una ràdio que ja no existís, que es deia ACM on eh, tenia el meu propi programa. De fet, vaig deixar la cadena COPE per anar-me a aquesta emissora per tal de tindre el meu propi programa. Simplement per això, una decisió que, que la gent no entenia. Doncs jo volia tindre el meu propi espai. I ahir vaig tindre ocasió de fer entrevistes a, a, alguns jugadors del València en una època en la que era més fàcil que ara fer entrevistes. I, i recordo, per exemple, entrevistes de, de mitja hora amb Rubén Baraja amb David Silva i en acabar eixes entrevistes acostumava a rebre un feedback molt especial millor eh, indirectament però el propi Baraja en una ocasió va dir-li a una a una altra periodista que s'havia sentit molt especial durant esta entrevista i bé sempre he tingut tendència no sé si a filosofar o a no sé, a conduir les entrevistes a un plànol que és el que a mi m'interessa, no? és arribar a l'ànima del, del convidat i a despullar l'ànima del convidat. No sé fer les entrevistes d'una altra manera, és algo que no em propose directament, és cap on em conduix. I en televisió, eh, bé, en la, aquella entrevista, aquella anècdota de Michael Jordan, ahir treballava a la cadena COPE, ahir el gènere d'entrevista no, no el vaig poder aprofundir. Ahir, sobretot, em dedicava a narrar partits, que, és, que era una altra faceta apassionant, que, que, en la qual em deixava l'ànima també, i, i meravellosa, que, que no descarte tornar a fer algun dia, tot i que a hores d'ara no, no sembla fàcil. Eh, eh, I és en televisió, en Televisió Municipal de València, on comença a fer eh, programes d'entrevistes en aquell moment trobo que no trobo encara el meu estil, o sigui, no, no, no recorde... Vaja, sí que, que algunes entrevistes és cert que, que guarda millor record, però altres no, no, no trobava encara el meu estil definit en televisió i és sobretot quan entra a Levante Televisió i, i al cap d'uns mesos comença bueno, des d'un principi ja comença a fer un magasín, al cap d'un temps comença a presentar l'informatiu de la nit i allà sí que tinc l'immensa fortuna de, de, de poder fer entrevistes eh, pràcticament diàries i allà és on, on, on acaba brotant el gènere que més m'agrada i, i del qual mai deixes d'aprendre perquè sempre trobes una hi ha tantes tècniques per a fer entrevistes com a persones tens davant, com el sentit de l'humor que tingues tu i dia. És a dir, és un aprenentatge infinit per al qual no trobe una, una tècnica fixa, per al qual durant una mateixa entrevista pots utilitzar diverses tècniques i, i és veritablement apassionant, és veritablement màgic i, eh, um, acostuma a ser un, un gènere que, que um, desvirtuat, un gènere caricaturitzat, en el qual només s'espera que se li pegue canya als convidats, però, però crec que és molt enriquidor i, de fet, pots traure millors titulars eh, combinant moltes més facetes i moltes més tècniques que no el simple fet de, de, de donar canya. Evidentment, per a fer una bona entrevista has de tindre una amplíssima documentació eh, has de tindre has de haver has de plantejar-ho en definitiva com una partida d'escacs seria pot ser el, el millor resum una partida en la qual no has de pretendre guanyar, sinó has de pretendre conèixer, sobretot els arguments de l'altra persona i, eh, en alguns casos, depenent del convidat, conèixer les seues incoherències. Per tant, eh, hi ha tantes entrevistes com a situacions eh, diverses eh, es troben les, els convidats, és a dir, que, que, és, que és infinit. I, I al final és el que, és el que marca la diferència entre un, un comunicador i un altre, perquè cada comunicador eh, pues aporta la seva impronta i, i per tant, doncs, tot i que tots som substituïbles, però, però tots eh, al mateix temps eh, som únics i hem d'aspirar a, a defensar la nostra, el nostre estil personal per damunt de, de, qualsevol, altra, de qualsevol altra etiqueta. Mm. També has fet moltes més coses que entrevistes, has fet de veu en off, de presentació de televisió has fet ràdio, premsa, escrita... escoltant i llegint dona la sensació de que la paraula justa té molta importància. Eh, tant per posar un exemple en les portades, a les entrades, per exemple, d'Alconis i Palomas, també, a les presentacions de les primeres entrevistes, quina importància té el guió i la, i la improvisació al teu treball? Quins aprenentatges concrets tens, per exemple, per a fer un guió de l'entrevista? I si això ha anat canviant durant el temps? Mm, el guió, eh, en resumint, és eh, vull dir, quan més treballat tens un, un guió, millor eixirà, Això, això és indiscutible. Ara bé, eh, hi ha ocasions puntuals en les quals eh, els instants de màgia broten quan te'n oblides del guió i estàs pendent de, eh, del que està passant en aquest moment i et deixes endur per la teua botgeria personal. Eh, per exemple, el, el Barça l'any passat contra el PSG tenia perduda l'eliminatòria i, i un boig com Neymar té, té un instant de... de, de d'inspiració que, que li fa per si sí soles remuntar aquesta situació, marcar dos gols, donar un altre, quan tot estava perdut. I, i això passa també en els programes de televisió, vull dir, en els programes de ràdio. Sempre necessites tindre un boig al costat o, o, o el propi comunicador per a alçar coses que eren impensables. Per tant, mai s'ha de, de, deixar de, de, confiar en, en la màgia espontània. Vale. Això s'ha de tindre com una eina per a determinades circumstàncies. Ara bé, en la majoria de casos guanyaràs si tens un guió ben escrit i si tens les, les ben pensades les eines per les quals vols aconseguir el teu objectiu la originalitat i sorprendre és una eina bàsica i per tant per a sorprendre primer t'has de sorprendre a tu mateix o sigui és fonamental per a poder sorprendre l'espectador a veure, a voltes alguna idea teua sense massa madurar-la pot sorprendre l'espectador però, però clar, com el teu únic termòmetre és tu mateix no saps vull dir, per a tu és una, és una idea que, que, no, que no té massa valor perquè és una idea que preestablerta que dius, bueno, pues jo amb les meves idees doncs pues, pues molt bé, però, però... Vull dir, això, que interès té? Eh, vull dir, per a mi l'únic interès té, mm, que té alguna de les meves idees és quan l'he madurat prou. I, clar, eh, això és, és difícil. Eh, és difícil trobar el temps, és difícil, però però és el que has d'aspirar. Vull dir, per a mi la satisfacció només arriba quan he tingut ocasió de madurar molt una idea i de plasmar-la conforme jo volia. Això passa, a lo millor, en, en una de cada deu entrevistes, perquè o bé no has tingut tant de temps com volies, o bé la materialització, o sigui, la flama no, no ha pres com volies durant l'entrevista, però, però només ho aconseguiré si he estat treballant prèviament l'entrevista i si he estat pensant com en esta frase o en esta pregunta puc sorprendre eh, d'avui, per exemple, d'aquesta improvisació en el programa d'avui hem sentit a Paul Newman barrejat en, en la crisi del Partit Popular. Eh, per això parlem també un poc d'humor i de literatura. També escrius... He hagut de confirmar que havia mort Paul sí. Newman a, a cinc segons de, de començar el programa, tot i estar pràcticament segur, però, però de sobte m'ha vingut el, el lapsus i, i afortunadament ho he preguntat. Sí, sí, i, i està confirmat. <susurricament> deu anys, sí. deu anys Paré. porta mort. Molt <susurricament> bon Eh, també escrius i eres, com diu la teva secció, inclemente, no? Anem a llegir un fragment d'un article teu anomenat Mi idea lanzadera, escrita a setembre 2015. Se ve que los pulpos, bajo la voz para que no la oyeran, Son muy sibaritas y prefieren dejarse morir a comer algo que no les guste. Imagínate, a partir de ahora se pueden criar en cautividad y dejarán de ser tan caros porque se abaratarán los costes de captura y alimentación. Inexorable argumento. Le hice caso y empecé a imaginar. Negocio propio, pulpos planes, mercapulpo, el nuevo palma del Mediterráneo, idea genial. Porque este molusco cefalópodo solo vive tres meses y engorda un kilo por mes. Estoy mirando una línea de crédito ventajosa en el Instituto Valenciano de Finanzas. El caso es buscar una esperanza. Es el momento ahora que cierra por defunción y déficit este parque temático del despilfarro. Y esa es la filosofía. Siempre hay un wally entre la multitud. Juan Roch nos lo recuerda, aunque esté cayendo la del pulpo. La parábola, el humor, la esperanza y el pesimismo. creo que son. rasgos característiquis. La pregunta que volia fer-te és quins mestres, no sols periodístics, sinó també literaris, eh, també si vols has tingut i, i, i en i, els, consideres mestres, a qui consideres mestres de la, de la paraula? Quins tens com a referents? Mm -hmm. Doncs, eh, evidentment, tots, jo crec que tots eh, vivim i, i ens alimentem d'allò que llegim, d'allò que, que ens inspira i tinc infinits mestres eh, dels quals afortunadament continuo aprenent mm, per posar una sèrie de noms doncs al món de la comunicació podria dir al eh, la Audiovisual doncs Iñaki Gabilondo Carlos Alsina mm, Joaquim Maria Puyal, serien potser els, els referents més, més clars que tinc amb Toni Bassas. durant una època també va ser un un bon referent. Eh, eh, en fi, eh en la narració esportiva doncs sempre he admirat Alfredo Martínez de Onda Cero. Eh, eh, i a nivell eh periodístic, eh literari eh, o a nivell de columnistes d'opinió Eh, el meu màxim referent potser seria Manuel Vicent. I... Eh, també he estat molt influït per, per algunes dones com Isabel Clara Simó. Eh, I pot ser a nivell estilístic, eh, m'agrada molt a nivell estilístic eh, una persona que, que, que pot ser per, per algunes de les seues afirmacions s'ha doncs guanyat ben guanyat una ser, eh, la fama que té la fama negativa que té en alguns aspectes però que a nivell estilístic i si saps llegir entre línies més enllà de determinades frases amb les quals estigui en contra m'agrada molt l'estil de Salvador Sostres eh, m'agrada molt l'estil l'estil literari, estil, la, la sorpresa, la forma, i, eh, i més enllà que estiga d'acord o no en les seues afirmacions, que generalment eh, moltes d'elles estic en contra, però tant tan fa si estic a favor o en contra quan algú és brillant i, i a mi m'agrada eh, escoltar i llegir a gent brillant de la qual puc aprendre. Eh, torno a insistir, estic en contra, evidentment, de moltes de les seves afirmacions, però, però a nivell estilístic, eh, insistisc, i de, de cohesió interna del text, eh, em, sembla, em sembla molt brillant. Eh, també m'agrada molt en la crònica esportiva Juan Matrueva, eh, a qui van acomiadar del diari As fa uns mesos, per, per la seva búsqueda de la metàfora permanent i, i per, per crear un nou estil de, de crònica esportiva i vaja mmm, jo trobo que no, que no em deixe cap dels, dels fonamentals a partir d'ahir, doncs, eh, el teu estil és sempre genuí. Vull dir, tu... Hi ha gent... Eh, aquesta gent que tenim com a referents ens ens, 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 inspira, però, però al final eh, eh, l'únic que fan és despertar algo que tu tenies dins. O sigui, a, al final tu eres tu i, i l'únic que val és la teua veu interior i, i, dir, i, si aquesta gent és bona no és, no és ja perquè siguem bons, que, que sí, sinó perquè tu tens algo dins que, que, tens la virtut d'apreciar-los, la virtut o, o, alguns pensant ara, pensant en altres la desgràcia. Però, però vaja, el que fa que tu admires algú eh, és, és part de, del teu, de la teva senya d'identitat. I, I el remat, amb tot el que has llegit, amb tota la gent que t'ha inspirat per a fer les coses d'una forma o d'una altra, doncs eh, trobes que eh, brota el, el, teu estil propi, però, però només té interès allò que naix de la teua veu personal. Això, això és evident. Però és fonamental haver-te inspirat en altra gent que t'ha donat les ganes de, de, de fer una cosa semblant, de, de, de provocar als altres allò que t'han provocat a tu. Vull dir, per a mi això és el primer pas. És fonamental tindre un referent. A partir d'ahir, i aquest referent, doncs, eh, fa el procés que fa, en, en la teua personalitat, en la teva manera de fer, però és la teua pròpia veu personal la que al remat eh, decideix i, i, i és l'única que al final pot agradar o, o no. Però, però el, mai s'ha de tractar de, de copiar o de a un altre perquè, perquè la gent ho, ho detecta, la gent ràpidament l'espectador, l'oient, el lector detecta allò que no, que no és tan autèntic, no? I, i bé, el sentit de l'humor en, esta, en este exemple que has posat, que pot ser siga un dels, un dels exemples més t'agraïs que, que, que l'hagis triat perquè, perquè fer humor és una de les coses més difícils i malauradament no sempre tinc temps de, de trobar la inspiració ni, ni, ni el temps suficient per a, per a humor ni, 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 el propi estat d'ànim et permet eh, sempre ser, ser ocorrent. De fet, eh, eh, darrerament les columnes que tinc oportunitat d'escriure en Levante sobre televisió m'agradaria que foren més, més divertides, però entre que no tinc temps de veure la televisió, més enllà de la que jo faig, i que doncs, doncs pot ser, em queden massa, massa, trobo massa solemnes. Però, però bé, estan escrites des de la millor intenció, des de la intenció, vull dir, les faig, amb... em queda bona consciència quan les faig. Estan fetes per a fer reflexionar des de la humilitat, vull dir, a partir de cadascú que pensi el que vulgui. Jo tracte de posicionar-me sempre, perquè per a mi una columna només té sentit si et posiciones a favor o en contra d'alguna però de la mateixa manera que et deia d'aquest de, de este escritor, Salvador Sostres, eh, és secundari eh, el fet de si estàs a favor o en contra de tal programa o de tal comunicador. Vull dir, al final la clau està en com argumentes que estàs a favor o en contra de, eh, de tal programa o de tal eh, comunicador. És l'estil... Eh, la forma que tens de vèncer determinats prejudicis mentals. La forma que tens de trencar determinades barreres de fins i tot de la llibertat d'expressió, m'atreveria a dir, jo trobo a faltar un periodisme més valent i, i i menys eh eh frases políticament correctes. Eh, crec que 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 hem de deixar volar molt més la nostra imaginació i i jo sempre tractaré de en buscar una frase en la cual complique la vida en una, en una determinada columna. Eh, és necessari mm, clavar-te en problemes quan escrius. Si no, mm, pues, millor deixar-ho córrer. Dir, jo sempre tracte d'aportar una idea mínimament controvertida que a pensar la gent i que, i que algú es plantege deixar de seguir-me. Eh, si ho faig, hauré ha aconseguit ampliar els límits de la llibertat d'expressió, que és un de, una de les millors finalitats per a les homes i els, i els homes de bona voluntat. Me ve fantàstic, perquè en s'han Eh, recordes que Bruce Sprinting va cantar Working on a Dream i eh, has nascut en l'any 83. Eh, pot ser, a banda de la crisi, un dels punts culturals que ha marcat la, la teua, no sé si dir nostra, generació és aquesta paraula creativitat, que Recordem també l'entrevista que vas fer, per exemple, a Ferran Adrià, i algunes mencions que has fet, sovint, al Bulli. El somni, la creativitat, la diferència, el, la controvèrsia. Al teu cas, innoves en moltes coses, a vegades, jo crec que imperceptibles. Inclús en una veu en off, per exemple. Com te plantegis esos valors a l'hora de, de fer periodisme? Com els vius? I quina importància professional i vital li dones a, a fer coses diferents, més enllà de, de la controvèrsia, a innovar en mm. les xicotetes coses? Sí, eh, a veure... Le... I quins de fet, tens? les controvèrsies és una forma d'innovació, mm. és una forma d'aspirar de, mm. de a una societat més, més lliure, on pensem per nosaltres mateixos, on, on els matisos eh, trobem la, la, la forma d'arribar a acords. Vull dir, jo l'únic que tracte és de compartir amb la gent les meues eines personals per a, per a, per a explicar el món amb, amb aquests matisos que, que són els que, els que donen, ajuden a trobar un poquet de pau i de, i de, i de calma enmig de, de, de la tempesta eh i la creativitat, eh, doncs al final és com un estat de l'ànima, vull dir, si si tot el que és creatiu, jo crec que motiva que les coses que passen a la resta al voltant siguin també millors. És dir, si tu llitges un text creatiu o si tu vas a un restaurant de cuina creativa, allò t'inspira a ser tu més creatiu, allò et, et fa més feliç i allò eh, provoca benestar. És dir, és, és, eh, vull dir jo, jo, per a mi és un, un, un orgull que, que quan algú ha perdut uns, uns minuts per veure algun programa meu o llegir una columna, i, i, i el mínim que puc fer és, és deparar-li un mínim benestar estètic dins de, de les possibilitats, que això és massa dir, no? però, però jo m'esforce i, i, i tracte d'invertir tot el temps necessari en què, per a aquesta persona, el temps que dedique a, a parar l'atenció al que jo faça siga d'una experiència purament plantera eh, i que l'inspire a la seva vegada per a, per a altres facetes de la seva vida. Eh, de fet, fins i tot, eh, quan he de recórrer a la crítica com a, com a periodista que sóc o com a o com deia abans, per a, per a posar en relleu una idea una mica controvertida en alguna columna, eh, és una forma també de, de tractar que... que vull dir, tracte de, de fer-ho de forma que el propi protagonista pugui estar davant de mi i jo defensar aquesta idea eh, amb total tranquil·litat. És a dir, si jo critique Risto Mejide en una columna, A mí me agradaría tenerle la tranquilidad con para poderle enviar la columna a Risto Mejide. Evidentemente no me em queda tan redonda como yo voldría con para, para decir, estoy tan orgulloso que le la enviaría, ¿no? Porque obviamente me enviaría a pastar. Pero, o, o, o no, el sit en Twitter, porque obviamente pues, sé que no le agradará. Ahí he fracasado. Voy a decir, para mí la crítica genial es la crítica que puedes daba en el... el convidat, davant el polític, davant el qui siga, tenint-lo davant. I això és el que aspire. Per tant, en tot retrat que fem d'algú, en tota crítica, en tota columna, i torna a citar a Salvador Sostres perquè és un mestre dels matisos, i insistix, tot i no compartir eh, moltíssimes de les frases seues literals, eh, és un mestre dels matisos. I crec que amb els matisos tu pots, ben utilitzats, es troba una eina fonamental per, a, per, a, per a arribar a explicar les coses, per a arribar a punts d'entesa, per a arribar a, a fer retrats d'algú, algú que, que puga haver faltat, alguna figura pública. No sempre s'han de fer a geografies. Crec que pots fer una, un retrat perfectament respectuós d'algú, explicant les llums i les ombres com tenim tots. I i aquesta és es la inspiració, i aquesta és es l'aspiració, i, i amb els detalls i amb els, amb els matisos és com s'aconsegueix. A mi només m'agrada llegir a gent amb, que escriu amb matisos. Eh, el, pincel pincell gros, doncs, doncs no m'interessa, no m'interessa gaire. M'interessa. Bé, Eh, lo el... me agrada a Víctor Maceda. Aquí vas a entrevistar a Faboc. Lo hizo Magrada. Sí, se bueno, agrada... va a hacer eh, Kiko va a entrevistar, sí, pero es fantástico la entrevista que... No, que... vas a entrevistar tú. No, no, lo va a entrevistar. Eh, ah, Kiko, perdona, pero... sí, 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 sí. Pero bueno, sí, laps, sí, sí, en, sí, sí, En el equipo, en el equipo eh, de la de deberes, represa. De le he entrevistado sí, en la sí, represa, sí, sí, es correcto, sí. y va a ser una entrevista fantástica. Es el escarabí, mestres Maestres del matiz, Jen Valenta, que cuenta las cosas tan detalle le atribuyen a Napoleón, que piensa sobre la frase que una derrota contada con todo detalle es indistinguible una victoria y, y es que determinadas crónicas de, de los debacles de, tan de, de Maceda con de Arabí son, son una victoria, los giches y dios wow. Pero ahí es donde está la clave. Mm. Pero mí. Eh, ¿Puede el el nombre de Johan Cruyff, mejor cuando era levantinista. Ana también unida a la admiración como comentabas de Joaquín María Puyal. Persones tranquil·les dins de mons molt cridaners. Un periodisme tranquil, fora de circuits. M'agradaria parlar en el teu cas de l'exemple concret de Raonem. recordes? On vares poder entrevistar a molta gent, entre ells, per exemple, a Alfonso Rus. Uh -huh. Podria ser el contrari d'una vida tranquil·la. Uh -huh. Per cert, deia Isa Olmos que les post postertúlies -poster del Raonem eren a voltes més interessants. Raonem era un programa pausat, per a un moment molt convuls. I tu has sigut testic amb molta calma del canvi polític valencià i has pogut entrevistar, a no sé si queda algun, tots els protagonistes d'aquest canvi, no? Com es manté la fredor, la calma, la tranquil·litat, almenys periodística, en un moment en què tot el món que passava per davant teu s'estava jugant d'un moment tan decisiu de la vida de la seva vida política i social? No? Mm -hmm. Doncs tot té una, una part de veritat i tot té... Eh, dir, com, com a tota escenificació, tot té una part de, de menys veritat i de, i de teatralització. Eh, en un programa de televisió, doncs, doncs pots detectar una part de veritat en determinades actituds, en determinades... En gent apassionada que, que acaba la tertúlia i continua, i continua la i gent, en canvi, que, que, que comencen a, a riure's d'un partit d'un altre com si estiguin conxabats per a, per a, per a vindre i lluir-se ells personalment i, i, i acaba la cosa, no? Eh, per tant, et trobes de tot, com a, com a la vida mateixa. Mm, pot potser, no, en resum, no seria tan mitificable eh, un programa de televisió com a, vist des de dins com a, com a metàfora de, del canvi que, que es va viure, no, no, potser no, no arriba a detectar-se tanta, tanta passió. Potser tot queda més light i, i, i hi ha més, més compadreu entre els membres d'un partit o un altre que, que altra cosa. Però també, en honor a la veritat, hi ha gent gent que, que s'ho creu, molta gent que s'ho creu i que, que en el programa a, a defensar el que veritablement pensen, caiga en caiga, i aquesta gent veritablement és la que jo més admire. M'he trobat de tot, m'he trobat de tot. Eh, però, però més que en aquests debats és, eh, és en, el, en, en l'entrevista personal, on jo detecte més l'essència de, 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 dels polítics i, i, I bé, en aquest aspecte, doncs, doncs, ahir ah, acostuma a ser més satisfactòria, també. També t'ho dic perquè, perquè sempre trobes un punt de complicitat, perquè sempre trobes un punt de veritat i sempre trobes ah, alguna resposta que no sabies. Mm -hmm. eh, bé, bé, parlant d'aquestes complicitats, per exemple, el programa que va fer just ahir, el dia després de la confessió de Ricardo Costa, derrumbant precisament tota una etapa política d'aquest canvi, i hi havia una emoció als participants de la tertúlia, un mm, Sergi Pitarc que parlava que traspassant la barrera purista del periodisme ortodox, no? que es va emocionar en vore a Ricardo Costa clavar l'espasa a tota una era, no? uh -huh. que deia també Julio Monreal, Juan Nieto Ibar, Sergi Castillo, Ignacio Blanco, que estigueren en la tertúlia de la 97.7, que ara conduixes. Eh, ¿Recordes en algun altre cas una emoció periodística com la que, per exemple, es parlava ahir són els moments més emocionants? Quins moments són els més emocionants que has viscut professionalment? Mm. Per destacar algun en concret que ha sigut important. D'alguna entrevista, algú que te n'anaràs pensant a casa, que això que ha passat ha sigut diferent. Mm. Mm. Moltíssimes vegades. <coughs> eh, serien tantes que, que, que no... Podem no d'algunes. Poder... Sí. Eh la veritat és que em costa, veritablement em costa perquè, perquè han sigut molts moments de màgia que afortunadament com a comunicador he tingut l'oportunitat de veure i, i seria injust ara perquè, perquè també la, la, la memòria flaqueja i, i no, no voldria dir una altra una i deixar-me una altra. Han sigut, han sigut moltíssims i i precisament esta és una de les coses que passen, no? Que que oblides el moment en concret i només et quedes amb l'essència de del que has viscut. Diu Manuel Vicent que una persona culta és la que ha llegit mil llibres i, i, i els ha oblidat tots. S'ha quedat amb, amb l'essència dels llibres, però, i, i això és el que em passa veritablement amb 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 la meva carrera. És és, és algo curiós. Soc sempre com a bon amant de les falles, amant de l'art efímer, i quan faig una entrevista, doncs, eh, jo sé que, que, i és veritablement elogiable la teua... i, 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 agra, i te agraeix infinitament, la teua capacitat per a, per a buscar arxius antics, que, però, però jo eh, soc sóc un, una mica incapaç d'arxivar-me a mi mateix. I, i, per tant, ni en la memòria ni, ni físicament, i, i per tant tracte d'oblidar. Eh, només mire a eh, imaginar el futur, però perquè a voltes eh, quedar-te pensant en el que has fet eh, fa uns anys eh, fa que t'invaïsca, o almenys a mi em passa un cert sentiment de nostàlgia i que et fa esclau et fa ser esclau d'aquell programa que vas fer que mai tornaràs a fer, d'aquella entrevista que potser ja no tornes a fer, d'aquell article, d'aquella... I això t'ho fa passar malament. Eh, en esta profesió tan, tan inestable on no depèn de tu el tornar a fer aquestes entrevistes, perquè depèn de, dels teus jefes, depèn de les circumstàncies i depèn de... Per tant, a mi em resulta més saludable oblidar moltes de les entrevistes. Eh directament no no les archive en la ment. Recorde eh, allò que em va deixar. I quan als moments històrics, doncs, eh, doncs no falten moments històrics. Eh, però també dic que com a comunicador, eh, moltes voltes eh resulta a lo millor igual de satisfactori parlar en un dia convencional que en un dia, oi dir la sensació de de satisfacció, diguem, o no? de anar-te'n a casa pensant que has fet una especial és la mateixa per a bé i per a mal siga una notícia més sonada o una altra perquè al final el procés teu de treball no canvia Vull dir, treballes al màxim pensant en, en un cas o, o en un altre sí que és cert que, que tens aquesta sensació que, que tot suscita un, un morbo especial quan hi ha una notícia com, com la d'esta setmana però, però vaja, més enllà d'això i evidentment et facilita més les coses i la gent eh, entén millor el missatge i és més fàcil de tindre una tertúlia animada però, però més enllà d'això eh, no, no aquesta sensació de testimoni de la història no, no és tan neta no és tan clara és, és més de servidor de contar el que passe, de contar a la meva manera passe, passe el que passe siga siga una notícia més històrica, teòricament, o més morbosa, o menys... No, no canvia, diguem, la meva satisfacció personal depenent de, de la sensació històrica. A hores d'ara, no, no, mai m he tingut aquesta sensació de ser testimoni de la història, diguem, per estar contant-la. O sigui, és més el privilegi de, de contar-la, de compartir-la amb la gent, de fer a la gent partícip de la història, que, que no de... de Diguem, de, jo ser un testimoni de, de la història, vull dir, no, no he mitificat mai el haver estat a prop de, dels de protagonistes de la política o dels protagonistes de, de l'esport en el seu moment, no, no ho tinc mitificat. Eh, este aspecte, igual algun dia sí que canvia la meva percepció i dic eh, wow, lo que lo que m'he perdut per no tindre aquesta consciència d'haver estat ahí o de... No, però no li donen massa importància, veritablement. Eh, bé, estem acabant. Eh, una última pregunta. Els mestres que hem tingut, abans hem començat parlant l'entrevista de classes, no? Eh, pregunta se pot formular de dos formes. O bé, la plantejàvem com a quin consell li donaries a la gent que està començant, o bé, també se pot plantejar com quina cosa et diries a tu mateix si sí, tingués l'oportunitat d'enviar-te un, una pregunta, un missatge, un consell al, al teu eh, eh Gustavo que, que acaba la carrera, no? Quina cosa, quin consell et recomanaries per a després mm. d'haver fet tantíssimes entrevistes i tantíssimes eh, informatius i... i sí. De... Eh, a veure, eh, jo incidiria sobretot en l'aspecte psicològic dels estudiants en general y diria de els de, de periodisme que que s'han de a una situació eh pèssima, la situació de dels mitjans de comunicació. ¿Te consideres pèssima la situació? De... Sí, sí, en, en general, vull dir, dels que estan dir, amb un 90% d'atur que és una de les xifres que vaig sentir fa un temps, doncs, eh, evidentment, és una situació pèssima, vull dir, no dic que els mitjans que estiguen en marxa tinguin una situació pèssima, vull dir, els que estan en marxa prou fan d'estar en marxa, i gràcies, no?, com jo treballe, però, però, però realment és una situació pèssima. Aleshores, s'ha ser fort mentalment, i d'altra banda s'ha de ser molt fort eh, Eh, quan estàs treballant eh, estàs sotmès a moltíssimes pressions internes a moltes eh, situacions de tensió entre sobretot entre els propis companys entre la professió periodística on, on, on hi ha on tot el món es pensa que, que sap més i té millor criteri que el que té al costat. Per tant es generen unes tensions eh, indubtables i això fa que tota aquesta inspiració i aspiració de creativitat i tot plegat es veja clarament mermat. Vull dir, tens la sensació de que tot eh, t'estira cap a baix. Per tant, el que, si algo té de mèrit eh, l'haver tractat de ser creatiu és haver-ho sigut en aquestes circumstàncies veritablement pèssimes on, eh, vull dir, eh, on, on on tot et fa ser, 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 ser pitjor de, del que el teu potencial et, et podria fer aconseguir. Eh, per tant, el consell seria eh, fortalesa mental, passi el que passe i mm, tindre clares aquestes eh, premisses. I si no tens clares aquestes premisses, no et dediques al periodisme. Sí que és cert que et pots dedicar al periodisme, i és una cosa en la qual no s'incideix prou de ma forma autònoma, o com a complement a una altra carrera. Per exemple, pots dedicar-te a la docència i al mateix temps doncs, fer escriure una columna on siga o fer un programa de ràdio sense que siga això el teu dia a dia. Això em sembla una cosa saludable. Em sembla una cosa saludable també ser empresari i crear la teua, allò que diuen ara els, els cursis de la teva pròpia marca personal. O sigui, això pues, doncs, pues, doncs, bueno, eh, s'haurà de veure perquè és una cosa relativament incipient, però que hi ha molta gent que està traguent el cap fent això. Però en qualsevol cas, si treballes en un mitjà tradicional, fortalesa mental perquè, perquè els disgustos seran diaris, tots els dies tindràs ganes de, de deixar-ho estar, tots els dies. Jo no conec un periodista que no hagi tingut ganes cap dia de la seva vida de, de dir prou, però té una màgia especial i un magnetisme incomparable que fa a l'endemà remuntar i tornar a començar. I és una tendència que jo he observat en tots els periodistes de tots els mitjans on he estat i gent d'altres mitjans amb els quals ho he detectat també. Vull dir, major o menor mesura. Per tant, fortalesa mental, generositat, no pensar-te mai que estàs per damunt de, del teu mitjà o per damunt de la notícia, però, perquè això et farà patir, ser víctima del teu ego és el pitjor que pot passar, i és un poc ridícul que jo ho diga després de estar 45 minuts parlant de mi, però, però, però és així, vull dir, al final el teu ego només t'acaba devorant, i acaba devorant a les persones més intel·ligents, i et fa patir, sobretot és que et fa patir i et fa un desgraciat. I és una, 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 una professió on el teu ego se, se, es, eh, va alimentant en dia a dia amb tot el que fas. La gent simplement dient que, que ho fas bé o que t'ha agradat, ha alimentat -te el teu ego. Però tu has de saber que això és una traïció, perquè després dir, és un, un, un fals amic, perquè després de... de de mitja hora, a lo millor t'emportes una hòstia per, de qualsevol índole, pel que siga i dius, però no era tan bo jo fa mitja hora ara per què ara eh, aquesta m'ha mirat mal o l'altra diu això tal, i això eh, eh, provoca una sensació de, de, de botxeria, vull dir que si has d'estar molt eh, serè i molt tranquil i saber a tot el que t'enfrontaràs psicològicament. I és dificilíssim. I cap professor de periodisme m'ha dit mi mai res d'això. I jo sempre li ho dic als becaris, eh, als becaris amb els que tinc la immensa fortuna d'haver estat i amb la gent jove, que és el més satisfactorista de la professió, eh, si penseu dedicar-vos, penseu que això és com ser Rafa Nadal i això és caure i tornar-se al sar i una vegada darrere una altra. Gràcies, Gustavo, per haver vingut a la represa. Gràcies, Carles, i sempre recordaré el teu primer article que vas fer sobre mi, que, que m'han dit unes coses tan boniques, com diges. Moltes gràcies. Adéu. Escoltes, un programa de la Xarxa de Emisores Municipales Valencianes.